Aquest és un projecte que s'ha consolidat precisament per, perquè hi ha moltíssimes famílies que busquen aquest tipus de vacances, no? Vacances de proximitat, vacances a l'abast de tothom i a més que ofereixin activitats per petits i per grans, perquè mentre el pare mira el mapa per on hem d'anar, el petit fa una prova d'una gincana. I aleshores és precisament un acompanyament que es fa en el creixement del nen i en la descoberta de l'entorn. El pare és allà al cantó, no hi ha només el monitor que l'acompanya, sinó que també hi és el pare recolzant aquesta forma d'educació. I no et pensis, eh? Vull dir, nosaltres quan ja ha passat temps, però nosaltres hi vam estar per Setmana Santa, i la veritat és que et trobes que encara a dia d'avui doncs surt a les converses, no? I te'n dones compte de que aquella estada va ser especial, no? És des de la passejada que vam fer pel bosc i la gincana. Te'n recordes, mama, com vam estar corrent, que vam guanyar amb el joc dels bandolers? I crec que això és per ells ha estat una estada especial, diferent.